temps al temps. Però bé, jo vaig a fer la presentació de Vicent, no vull privar-me d'això, encara que faci una miqueta rapideta, perquè si fa uns anys algú m'haguera dit que avui estaria presentada a Vicent Brotons com a ponent en una jornada sobre toponímia, però més concretament sobre excursionisme, no m'ho hauria cregut. No per res, però a Vicent, que el conec des de l'any 1983, quan tots dos érem uns joves sols, entusiasmats en la defensa i l'estudi de l'ús del valencià, doncs Vicent era un jove més bé tranquil, amb una aparença aixina de bonhomia i serenitat, a qui el món esportiu i concretament l'excursionisme a mi em semblava que no li anava massa. Igual estic equivocada, però aquesta era la meva impressió d'aleshores. El que sí que ha estat sempre Vicent és un home d'acció i un gran activista per la llengua. No debades l'acaben de guardonar amb el Premi del Sud que atorga el TEMPIR, l'Associació Cívica en Defensa de la Llengua, precisament per tot el seu treball en defensa de l'escola en València i tot el que això suposa. Us llegiré per damunt el seu currículum acadèmic perquè pugueu copsar la seva trajectòria, perquè Vicent ha aixafat les aules en tots els seus contextos. Per això, quan parla de didàctica i de metodologia, sap de què parla. Ell és diplomat en professor d'EGB per la Universitat de València i llicenciat en Filologia Hispànica per la Universitat d'Alacant i, com ell diu, alfabetitzat en l'idioma propi en 1980 obtenint el diploma de mestre de valencià de l'ICE de la Universitat de València. Coordinador i professor dels cursos de capacitació i de diploma de mestre de valencià durant 38 anys. I el punt d'inflexió que li faria prendre més consciència de la realitat lingüística del país, concretament de les escoles de les comarques del sud, va ser el seu nomenament com a coordinador assessor de llengua al Gabinet d'Ús i Ensenyament del Valencià, que després seria Servei d'Ensenyament del Valencià. Aquesta realitat el va empènyer a seguir estudiant, formant-se i elaborant llibres de text per a l'alumnat no valenciano parlant. Llibres que donaven resposta a una necessitat que els mestres reclamaven, la d'enfrontar-se cada dia amb un alumnat no valenciano parlant que calia alfabetitzar i fer estimar la nostra llengua. Va continuar com a assessor lingüístic al CEP, Centre de Professors d'ELDE, i en deixar el CEP va passar a ser professor de secundària i finalment el lloc que ocupa actualment com a professor del Departament de Filologia Catalana de la Universitat d'Alacant, impartint didàctica de la llengua i la literatura a l'Escola de Formació de Mestres i posteriorment en la Facultat d'Educació fins a l'actualitat. En la universitat ha desenvolupat una tasca encomiable i dintre del seu activisme innat com a director de la Unitat per a l'Educació Multilingüe. Sota la seva direcció, la UEM va impulsar jornades i projectes que li donaren molta visibilitat fora de les quatre parets de la universitat. Ha estat vicedegà de la Facultat d'Educació en dues ocasions, però si alguna cosa defineix a Vicent Brotons i les activitats on més se sent identificat és l'adjectiu que ell mateix empra de si mateix, ser valorià. Per això, l'ADL va pensar en ell com a comissari adjunt de l'exposició Enric Valor, el valor de les paraules, l'any 2010-2011. Coordinador de l'exposició de la Universitat d'Alacant, Paisatges de Valor, el 2011, investigador en didàctica de les segones llengües, matèries curriculars per a l'ensenyament del valencià, cultura i literatura popular, i la biografia i l'obra d'Enric Valor, tot dins de l'àrea de filologia catalana. Enric Valor li serveix de plataforma per a descobrir i fer descobrir el nostre paisatge més immediat, les nostres estimades terres del sud valencià. I així, un bon dia, de l'any 1990, agafa una bicicleta i, com qui no vol la cosa, ja porta acumulats més de 100.000 quilòmetres. I amb la constància que el caracteritza, ix com a mínim una vegada a la setmana i recorre les nostres serres. Els paisatges de Valor, in situ i escriu. El paisatge toponímic d'Enric Valor, ponència presentada en el col·loqui de la Societat Onomàstica de 2005. Paisatge, gent i costums en els rondalls d'Enric Valor, les terres del Vinalopó en l'obra d'Enric Valor, ruta literària de planícies, el paisatge aitànic en Enric Valor, la toponímia als contes escolars, un viatge amb bèstia pels llocs àrabs de Vitrir. I moltes més publicacions. I no vull acabar aquesta presentació sense agrair-li que cada dia, des de l'1 de gener del 2022, aprofitant la commemoració de l'any fuster, ens envia en xicotetes dosis una frase contundent del llibre Nosaltres els valencians.
Gràcies, Vicent, per recordar-nos cada dia, a través de les paraules del gran fuster, qui som i d'on venim. Vicent, tens la paraula i moltes gràcies per estar ací. És esta, no? La meva carxa, o és esta? Sí. És esta. Se sent? Sí, molt bé. Bon dia. Ah, ara sí, mira. Bon dia, moltes gràcies per convidar-me, els organitzadors, el Centre Excursionista del COI, per suposar l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Moltes gràcies, estimada Tudi, per la teua presentació. D'allò que jo sent la presentació meua i em canso, vull dir, no pot ser, vull dir, podria haver fet altres coses més útils, no? Però no, m'he dedicat a fer allò que m'apassiona sempre, no? I bé, i ara m'apassiona des de l'any 90, ho ha dit molt bé, soc un apassionat de la bicicleta i d'Enric Valor. El mòbil mateix, ara, no, jo no faré una conferència tecnològica, M'acaba d'arribar, podria mostrar-lo si tinguera més habilitat tecnològica o més temps. L'habilitat tecnològica la tinc, el que passa és que no tinc el temps. Però m'acaba d'arribar, me va arribar a nit, jo estic en una colla que es diu, una colla, diguem-ne, un grup d'opinió, queda bonic això, un grup d'opinió, que es diu Gent de Valor, som Gent de Valor. Doncs un amic de Gent de Valor m'ha enviat una foto d'un llibre dedicat aquí. El llibre es titula Millorem el llenguatge i està dedicat al Centre Excursionista del COI a la meva felicitació per la tasca utilíssima, per la seva tasca utilíssima, dedicat pel senyor Enric Valor l'any 76. Així ho tinc ara, vull dir, estic content que estic explicant per el WhatsApp, per les xarxes socials, que estic ací, i l'estimat Vicent Romans, el qual m'estime molt, m'ho ha enviat. Vicent, ací tens, un document, una foto. I bé, l'altra que m'han enviat, aquesta sí que l'ensenyaré, perquè l'altra simplement, però aquesta l'ensenyaré, se veurà de lluny, però és que els meus companys, la meva penya ciclista, donant-me goleta. Jo la cosa normal seria que estiguera fent ruta avui, no així, davant d'un ordinador, davant de gent tan magnífica com vosaltres, que va pagar la pena el canvi, no? Sincerament, de tant en tant. Però no, jo estaria ara en la penya ciclista. La penya es diu, té un nom així una miqueta estrany, podria explicar-lo en algun moment, BTT Tortora de Petrer. I ahir estan dient-me, tu ho estàs perdent, m'estic perdent això i l'esmorzar que ve després, que potser siga fins i tot més interessant. Molt bé, doncs no, a mi em toca avui fer això que em vaig comprometre a fer i ho faig molt gustosament. Ahir escoltava el meu admirat professor i company Jordi Colomina i parlava que si toca fer ciència i que ell cada volta això de la toponímia li fa més por perquè no és ciència i per això ell se va inclinar més pels cognoms i tot això que li semblava que la manera d'aproximar-se era més científica, tenia més rigor. Em disculpareu, jo no faré ciència avui. Com m'agrada construir paraules a l'estil de Gianni Rodari, jo en comptes de científic seré emòsic. He agafat la paraula emoció i l'acabament ic de ciència i faré emòsic, faré emocions. Ho sé molt, és la ponència que us haureu d'engolir. Serà una ponència d'emocions i de poca ciència. Si vos emocioneu amb mi, perfecte. Si no vos emocioneu amb mi, no tan perfecte, però mira, quin remei, no? M'heu de patir l'estoneta aquesta, Molt bé, moltes gràcies, de veres. Ara ja entre ja el tema, bé, això és els prolegòmens. Bé, si no vos heu fixat en la primera diapositiva, he fet una trampa i he posat al costat de l'excursionista que camina sense parar, està caminant des d'ahir, no? El tenim en la pantalla caminant a tota hora, s'haurà recorregut ja no sé quants quilòmetres i sí, ara està passant-li un ciclista que ve per darrere, aquest ciclista no és altre que jo mateix. Així que veieu allà. Bé, ara ja he llevat el ciclista. La ponència és el laberint orogràfic meridional, li roba les paraules a Enric Valor, ell se referia així a aquestes terres, en bicicleta tot terreny, en BTT, quan la telefonada o la comunicació per a participar en aquesta
En esta jornada me la va fer el meu estimat, també amic, company, col·lega, Brauli Montoya, acadèmic. Li vaig dir aquest títol. I va dir: Vicent, què és això de BTT? Clar, perquè això de BTT és per als iniciats, no? Bicicleta tot terreny o bicicleta mountain bike o mountain bike simplement o bicicleta de muntanya. Nosaltres li diem BTT, així que ho compartisc amb vosaltres, BTT. No sé si hi ha algun practicant de BTT entre el públic, segur que sí, perquè teniu cares d'esportistes i d'atletes i tot això, i de segur que haveu pujat en alguna BTT. Jo ja, com ha dit, ho dic, puig com a mínim una volta a la setmana. Molt bé. Deia Arthur Conan Doyle que quan el dia se fa fosc, quan la faena et sembla monòtona, quan resulta difícil conservar l'esperança, simplement puja en una bicicleta i fes un passeig per carreteres i camins sense pensar en res. L'última frase no li faig massa cas, això de sense. Jo penso, però penso en altres coses molt distintes a les que penso quan estic fent faena, no? I això em ve de perles. La veritat és que jo vaig començar tota esta aventura de la bicicleta perquè, com dia tu dir, jo feia molt poc esport. Jo feia esport de colla, jugava a l'handbol, i en una d'aquelles ens van quedar campions locals, el meu equip, però eren veterans ja, eren veterans. I teníem por perquè patíem moltes lesions. És un esport de molt d'impacte. Petrer és una capital d'handbol. Sabeu que tenim inclús gent que participa en les seleccions espanyoles, tant masculina com femenina, grans jugadors. I allà a Petrer se jugava un handbol de molt de nivell. Així que, però jo era dels que se li feia el cul a ratlles, vull dir que passava moltes hores en el banquet. Jo substituïa algun i quan clavava un gol, en vol és relativament fàcil clavar un gol, jo ho celebrava, pagava canyes i aquestes coses, no? Perquè jo era dels dolents, ho he de reconèixer, jugava amb gent magnífica. Allò se va acabar i els amics començaven a criar panxa d'una manera desesperada, no? I van dir: escolteu, hem de fer alguna cosa. Ves per on va ser l'època de Perico Delgado i de l'Indurain, no? Va ser l'època que van arribar les bicicletes tot terreny a les nostres terres. Eren unes bicicletes estranyes, rodes grosses, el manillar així en una barra pareixia una creu, tenia fins i tot unes banyes, els cuernos que diuen. Total, que era una cosa estranya. Tu, ens apuntem a això, fem alguna cosa d'aixes. Recuperaven una certa nostàlgia d'excursionisme de muntanya, de bivaqueig i coses d'aixes que havien fet de jovenet. Jo vaig baixar de la bicicleta als 14 anys. L'última funció que li vaig donar a la meva bicicleta va ser anar a l'institut, però com que resulta que entallaven les rodes i aquelles coses, li vaig dir: escolta, no m'aniré a peu perquè no paga la pena. Pujava més voltes arrossegant la bicicleta que muntat amb ella, no? Baixar sí que baixava perquè l'arreglava. O sigui, que van dir: sí, vinga, canviarem aquelles botes de l'adolescència i de la primera joventut per les rodes actuals. I es van convertir en mountain bikers, en bikers, si em permeteu l'anglicisme. L'experiment inicial, experiment duríssim, és duríssim començar a muntar en bicicleta, no us ho podeu ni imaginar. Et fan mal totes les parts del cos, com diu Leonard Cohen, no? en una cançó. És terrible, però una vegada que t'adaptes ja se converteix en un bici. Així que el fet d'haver acceptat fer aquesta ponència m'ha permès conjugar paisatges, cartografia, veieu ahir la imatge, no? Este pentàgon, per suposat toponímia, rutes i per suposat tornar a parlar d'aquella persona que tant i tant estime, la seva obra, la seva trajectòria, el seu exemple cívic i cultural, que és Enric Valor. Així que, mira, vos poso la primera foto ja meua de ciclista amb el meu estimat fill i la frase que vos he dit al principi, no? La frase de Conan Doyle, d'això, d'agafar la bicicleta per a fer la gran desconnexió. Molt bé. Va començar la segona fase, la fase exploratòria. La fase exploratòria és allò d'anar descobrint el territori que pots recórrer en bicicleta, en la qual has de lligar
possibilitats físiques, hi ha certes costeres que ja hi ha un moment que no les pujaré en la vida, i un dia et veus pujant-la, encara que siga a 3 per hora, a 3 per hora, no? Passaven a vegades corredors runnings d'estos que se diu ara en aquest anglicisme tan increïble, perquè jo crec que se diuen corredors, no? Això de running, no sé, però bé, la gent, quan li agrada molt aquests noms, tot això és molt, molt snob i això, te passaven corrents, i tu anaves a la bicicleta, patint com un dimoni, no fenesses i coses d'aquelles, i a poc anaves apropiant-te del territori en la bicicleta, i anaves fent com aquell que diu espirals, és a dir, cada volta ampliaves més el territori. Primer el poble, després la comarca pròxima, després la comarca llunyana, després ja fes rutes intercomarcals, i al final ja un dia apareixies des de Petrer, jo surt de Petrer, apareixies pràcticament en la Font Roja, i dius, escolta, jo ja això, ja soc un heroi, no? Un petit heroi per a mi mateix, eh? Jo no he competit mai en la vida. Hem competit entre nosaltres, els amics i totes aquelles coses. I així va començar allò de l'interès pels jocs, els paisatges i els seus noms, els topònims, i el significat de tot això, i l'interès per tota mena de cartografia. Com vos he explicat adés, la descoberta local, la descoberta comarcal, els llocs valorians per a nosaltres sempre molt, molt importants, i anar a poc descobrint això, guies que t'ajudaren a accedir al conjunt de paisatges, d'entorns, etc. Van conjugar la bicicleta, els paisatges, la toponímia, Enric Valor, les rutes meridionals, i van buscar els nostres mapes del tresor, com per exemple aquest que teniu ahir, que és una edició dels mapes militars. Jo tinc mapes militars, són els primers que vaig utilitzar. En algunes coses, més fidels inclús que els mapes civils. Jo recordo al meu poble que la gent li dia un castellanisme absolutament increïble, no? El Rincón Bello, i en canvi del mapa militar l'havia replegat amb el nom tradicional de Racó del Xoli, no? Que és un paratge que està entre el terme municipal de Petrer i el d'Agost. La meva història de descoberta de rutes, m'han interessat sempre molt les rutes arrepleguen topònims, arrepleguen dificultats de ciclatge, tot això, no? Tot està arreplegat. M'arriba, en principi, del boca a orella, gent que et dibuixava en un tovallonet d'aquells del bar, et dibuixava un croquis i tu l'aprofitaves i el feies, altre que t'acompanyava perquè sabia més que tu. Ja he dit, els mapes de l'exèrcit, el diari avui, evidentment no vaig fer mai les rutes del diari avui, però m'apassionaven. En aquella època jo rebia el diari avui, estem parlant d'inicis dels 90, rebia el diari avui un dia després que apareguera, però bé, m'interessava també per motius estrictament de compromís nacional, no? I m'agradava anar a buscar el cap de setmana el fragmentet, o sigui, l'articulet que traia, que portava, perdó, de rutes ciclistes, no? Alguns articles com este, la bici que va arribar d'Amèrica, és tot un reportatge de com va començar la moda, i un bon dia, jo que treballava fent llibres de text, com ha explicat tu, i materials didàctics, i que ho feia per a una editorial alcoiana i que tenia una senyora que coordinava totes aquelles tasques, la meua editora m'ensenya un quadernet de rutes literàries, este mateix, que ahir va venir el meu amic Jordi Raül Verdú a portar-me'l, que és coautor, i em diu, Vicent, sé que has començat a fer bicicleta, això t'agradarà, eh? Es titula, ho teniu ahir, Bicicleta de muntanya 1, este és el 2, el que teniu ahir reproduït, Rutes rurals i guia de la muntanya. Són rutes de l'Alcoià, el Comtat i les comarques del voltant, escrit per Salvador Sellers i Jordi Raül Verdú, com he anomenat. I la meva editora de llibres de text, que sabia de la meva amistat amb Jordi Raül, jo sabia que Jordi Raül Verdú escrivia llibres per infants, però no sabia que feia també rutes ciclistes. I la meva editora me'l va fer a la mà i jo me'l vaig portar més content que un xinxol a ma casa, no? És un llibre encantador, preciós. Haurien d'editar materials d'estos a tota hora. La meva editora era una tal Verònica Cantó, actual presidenta de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Ella també és una miqueta culpable de la meva passió ciclista. Bé, ara vos parlaré de per on he desenvolupat, ja anem acostant-nos a poc a la topografia,
toponímia, diu Vicent, és que no parles de toponímia, no, només has nomenat això del racó del Xoli, ara ja comença. Per on es mou el meu territori, no? El meu territori de recorreguts ciclistes que em vinculen, ja dic, a la toponímia, als paisatges i al món Valòria, tot junt. És el laberint orogràfic meridional que té Enric Valor, que per a mi és un espai ideal per a la bicicleta de muntanya, el que ara es coneix, això i una miqueta més, no?, com el paisatge protegit de la serra del Maixmó i de la serra del Cid. Això, si busqueu per internet, tindreu àmplia informació sobre en què consisteix aquest paisatge. Jo no em dedicaré molt a fons a això, perquè ho podeu trobar en qualsevol lloc. Així teniu una imatge meravellosa d'aquest paisatge, el cartell que anuncia el paisatge. Hi ha molts cartells d'aixòs en tota la zona. Això comprèn una sèrie de municipis, comprèn Castalla, Petrer, són els municipis centrals, però també Tibi, Agost, un trosset de Saix, molt bé. I què vaig fer també? Doncs m'ha faltat contar-vos una cosa per a mi molt important. Jo vaig conèixer personalment Enric Valor l'any 82. Des de l'any 82, Enric Valor i jo, les voltes que ens hem trobat, hem parlat del territori que compartim. Petrer i Castalla tenim un ampli territori que compartim. Precisament, si mireu el fullet que es va presentar ahir, veureu que la fita més llarga entre dos municipis, precisament del de Castalla, és Petrer-Castalla. Llavors, Petrer era el que ens agermanava. Per això jo dic moltes voltes que Enric Valor i jo, en alguna mesura, som paisans. A banda que ja sabeu que la gent de les Valls del Vinalopó som gent de la Folla empeltats al Vinalopó, com sabeu, perquè el Vinalopó es va buidar de moriscos i després van venir moltíssima gent tota. Petrer, per exemple, està repoblat per gent bàsicament d'Ibi i Castalla, no? I Elda, segons diuen, d'Onil. D'allí ja venen les diferències entre el municipi de Petrer i Elda, no? Els enfrontaments, ja és antic. Ja sabeu que Enric Valor, en la seva obra, nomena molt poques voltes Onil. Pregunteu-vos per què. Pregunteu-vos per què. Ell era de Castalla, com sabeu. Molt bé. En qualsevol cas, Enric Valor i jo parlàvem sempre dels nostres paisatges, dels nostres entorns. De fet, una de les grans descobertes que vaig fer en bicicleta al principi d'eixir en bicicleta va ser Planisses i l'Alt de Guisop, que he sovintejat moltíssimes vegades, tant en bicicleta com caminant. És una constant, no?, la relació entre Enric Valor i jo, la literatura, la llengua, la narrativa, la normativa, però els nostres paisatges. Per a Valor i per a mi era molt important parlar dels nostres masos, que a Petrer diem cases de camp, etcètera. Per tant, hi havia molta motivació per a intentar recórrer aquests territoris sempre tenint present tota l'obra de Valor. I com que l'obra de Valor és una obra absolutament emprenyada de toponímia i de descripcions paisatgístiques increïblement belles, d'un nivell literari impressionant, vaig dir, escolta, aquesta és la meva, ara que m'han permès parlar de tot això, ho faré a la manera valoriana. Recorde, abans de començar ja a fer el recorregut, l'última anècdota amb Enric Valor. Enric Valor el vaig entrevistar l'any 90, vam parlar d'aquestes coses, la tinc publicada a la revista, l'entrevista en una revista local, però l'última anècdota de Valor pel que fa als paisatges la va protagonitzar al meu poble exactament quan vam pujar del Molí de la Reixa a un paratge que es diu la Falla Falsa, i allà es va plantar Enric Valor enmig d'una era. Estava envoltat de persones importants del meu poble, gent de la cultura, autoritats municipals. Acabaven d'inaugurar la plaça Enric Valor a Petrer, van ser dels primers pobles que li van dedicar una plaça a Enric Valor. Es va plantar allà enmig de l'era, va començar a girar sobre ell mateix
i va anomenar tots i cada un dels indrets que l'envoltaven. Compte, estava en el terme municipal de Petrer. Això sí, des d'ahir ja s'albirava, ja es podia veure algunes fites, diguem-ne, castelludes. Era el seu territori, el territori d'Enric Valor. Es van quedar tots sorpresos, però anem a veure. Si este home acaba de dir-nos que fa molts anys que no ve per ací, si este home viu a València, no? Com sap tot això? Perquè de València no saben res. Vull dir, la gent de València no sap res de la toponímia ni de res, perquè són urbanites, no? Igual que és d'Alacant, Vull dir, disculpeu-me, ja sabeu que de tant en tant dic coses que són de provocador. Ho faig a corra feta, eh? No patiu. Molt bé. Total, que em vaig basar en totes aquestes obres, i alguna més que podríem parlar. De fet, el meu treball acabarà parlant de més obres, però això no patiu, que no vos ho contaré tot, perquè si vos ho conté tot, no feu ni l'excursió a la Font Roja i segurament seria difícil que dinàreu. O sigui, vos podríem fer les 3 o les 4 escoltant-me, i jo crec que tampoc paga la pena tant estar així escoltant-me tant de temps, no? Ahir veieu algunes de les obres de referència que he gastat jo per a fer les meues rutes. Bé, què he vinculat a les meues rutes? Jo les rutes no les faig per això. Aquesta gent que vos acaba d'ensenyar, aquesta colla, són gent de professions molt diverses, també de formació cultural molt diversa, però jo a poc els he anat enamorant d'Enric Valor, de la toponímia, perquè clar, és allò de portar a un apassionat en aquests temes, però que et parla sempre no en pla acadèmic, sinó en pla de bon rotllo, en pla de contar-te coses. Mira, això es diu així, per això, per això i per l'altre. Sí, i això com ho saps tu, Vicent? Ah, mira, perquè ho llegeix, perquè ho investiga, i ho passa molt bé amb mi. La majoria d'ells, uns són sabaters, altres són sanitaris, altres són jubilats, però vaja, la cosa funciona meravellosament bé. O sigui, que no som una colleta de, entre cometes, intel·lectuals. I aprofite tot això per anar explicant les coses i, sobretot, gaudir jo d'aquest territori. Estes són les obres que utilitzes: Sense la terra promesa, Temps de batuda, Narracions perennes, especialment Contalles de la boira, amb la qual he fet moltes rutes literàries. Faig una ruta literària, l'he feta com a mínim 20 voltes. Això la fem a peu, no la fem en bicicleta, encara que també es podria fer en bicicleta. I després algunes rondalles, com El jugador de Petrer, òbviament, El rei Astoret, la rondalla... És una rondalla itinerant, en realitat arrenca d'Agullent i acaba en la meua comarca, acaba a Monòver. Els guants de la felicitat, una altra rondalla itinerant, aquesta arrenca del sud i puja cap al nord, cap al col·legi. La llegenda del Palleter, Castelluda, Les animetes, Viaruda, Joan Ratot, Castelluda, i La rabosa i el corb, Castelluda. Quan dic Castelluda vull dir que fonamentalment se centren en territori de Castella. Ara sí, ara vos parlaré de 3 rutes. Podria parlar-vos de 33, però suposa que no m'ho permetríeu, i així que he triat 3, no? 3 rutes. Anirem cap a elles ja, i ara sí que serà tot més enumeratiu, més descriptiu. Em disculpareu perquè de tant en tant explicaré alguna anècdota per allò que jo no faig ciència, sinó que intento fer emocions. En aquesta comunicació intentaré fer emocions. Molt bé. La primera seria Descobrint Petrer i Elda amb Enric Valor. Enric Valor, com tots sabeu, ja he dit el vincle que tenia al terme municipal de Petrer, a les muntanyes de Petrer, per la fita que compartim. Ell era de jove excursionista. I també una cosa que de major no volia confessar, però jo l'explicaré perquè ell ho feia de manera noble, com m'explicava, era caçador. Era home d'escopeta al muscle. Un gran caçador, segons el seu fill, el senyor Enric Valor Hernández. Un home que feia quilòmetres i quilòmetres buscant les peces cobdiciades dels caçadors. No era d'aquells que s'amagaven una coveta i començava a pegar escopetades, no, no. I per tant va viure Elda 6 o 7 anys de la seva vida, la seva adolescència i la seva primera joventut, és molt important, ara anirem explicant coses d'aixes, i també, i per això vaig pensar fer una ruta que unirà Petrer i Elda, per suposant no només els municipis, no només els nuclis urbans, estaríem parlant, ja veieu, bé, ara vos mostraré en una foto que tinc, la següent que tinc, que unirà Petrer i Elda, els termes municipals de Petrer i Elda. El terme municipal de Petrer, que és el meu poble,
Ho repeteix, però jo també sóc un poc d'Elda, també vull que quedi clar. És immensament més gran i més bonic que el d'Elda, també s'ha de dir. I el d'Elda, bé, té el seu encant, però en qualsevol cas, en aquesta ruta el seu nit els dos termes en homenatge també a Enric Valori, perquè a més la meva colla, la BTT Tórtora, el recorrem freqüentment. Després faré una altra que serà un poquet més àmplia, allò que vos contava dels espirals, no? I serà la de la comarca, no? La comarca del Vinalopó mitjà, el Vinalopó mitjà, diguem-ne, més pròxim a l'alt Vinalopó, perquè el Vinalopó mitjà, diguem-ne, més pròxim al baix Vinalopó, és a dir, al Camp d'Elx, això no està tan vinculat a la figura d'Enric Valor, encara que jo he fet també rutes molt boniques al pantà d'Elx, per un lloc que es diu Los Algezares d'Asp. És el Gepsars, té un topònim preciós, però clar, en castellà, Asp, ja sabeu, és un municipi castellà. Molt bé, anem a les rutes. Això és la conurbació d'Elda-Petrer, feta la foto des d'Elda. Des d'Elda ens encanta aquesta skyline, perquè és preciosa, és que la nostra serra, la Serra del Cid, és una meravella. Així teniu la primera, diguem-ne, la primera imatge d'Elda, perquè nosaltres partim d'Elda, partim d'on va viure. I va viure en este carrer, este és el carrer del metge, el Mèdico Beltrán, la casa de les Beltranes, les seues filles hereves, d'ahir partiríem. Això que teniu ahir és un llibret que vam editar en l'any Valor, una edició que vam fer junt a l'Ajuntament d'Elda, un ajuntament que, per cert, governava un partit conservador, no cal que digui el nom, però que va acollir molt bé l'any Valor i fins i tot va fer este llibre, que és una edició bilingüe encarada del capítol de Temps de Batuda en el qual apareix Elda. En totes aquestes pàgines, totes les referències són elderes, parlen d'Elda i lògicament tenen un gran contingut autobiogràfic, com no pot ser d'altra manera. Doncs aprofitant aquest contingut autobiogràfic, la meva penya arrenca d'ací, del carrer Major d'Elda, que enfronta exactament en l'edifici històric, en l'habitatge històric de les Beltranes. I comencem per un... Això ja seria un topònim urbà, no? Un topònim urbà. N'hi ha molts topònims urbans d'Elda, però farem camí cap a Petrer. Pugem cap a Petrer i a Petrer, doncs, ahí està l'origen del nostre nom, la vila petrària. A Petrer passem, abans d'arribar al lloc on comença la rondalla, el jugador de Petrer. Acabem de deixar el referent de Temps de Batuda. Elda està en Temps de Batuda, la segona novel·la del cicle de Cassana, i ja anem a buscar un referent, en aquest cas, rondallístic, el jugador de Petrer. Però abans d'arribar al carrer on comença el jugador de Petrer, passem per un lloc que, no sé si l'expressió serà correcta, on tenim una mena de metatopònim. Per què dic metatopònim? Perquè és un topònim que parla d'Enric Valor. És la plaça d'Enric Valor. N'hi ha molts al País Valencià, per sort. En aquesta època, en l'època que Enric Valor està en la foto estirant de la senyera per a descobrir la plaça que porta el seu nom, hi havia molt poquetes encara. Enric Valor en aquesta època no estava massa ben vist per alguns sectors i no li dedicaven molts carrers. A més, era revoltadament jove encara, perquè Enric Valor és un home que va mantenir el seu esperit jove fins als últims dies, pràcticament. Bé, i Petrer, Vila Petrària, és l'explicació que se li dona el nom d'una antiga vila romana que està donant uns fruits arqueològics impressionants. Acaben de descobrir, és notícia de fa pocs dies, de fa quasi hores, una basílica romana enfront mateix de l'Ajuntament. Això és l'Ajuntament més llest d'Europa, dels més lletjos arquitectònicament d'Europa. És una cosa que també és un privilegi que tenim els de Petrer, però enfront han descobert una basílica romana del segle IV o V, una meravella. I ara sí que ens n'anem al carrer Major. El carrer Major, que ja Enric Valor explica que allí vivia el protagonista del jugador de Petrer. Diu, en el carrer Major de Petrer, en una casa noble i gran com un convent, vivia tot sol. La mirada que teniu, la diapositiva de l'esquerra,
és la mirada que se té des del carrer Major cap al carrer Sant Rafael, que té el Santet allà, i que és el meu carrer, és el carrer on jo vaig nàixer, no? Jo al final d'aquest carrer vaig nàixer i vaig viure un grapat d'anys i continuo sentint-me vinculat a aquest carrer perquè és està la meva casa pairal, per dir-ho d'alguna manera. La casa gran com un convent, efectivament, la casa, jo ho he volgut imaginar, així apareix la imaginació del ciclista i del valorià, jo he volgut imaginar que era la casa que va ser d'una tal Maria Lluïsa Ruiz, o Maria Lluïsa Ruiz, ja sabeu, la mare de l'insigne Azorín. Azorín era fill d'una petrerina, aquesta senyora. I com és la casa més gran que hi ha al carrer Major, per cert, en una replaceta que es diu la replaceta del Caragol, doncs l'he posada com a espai que jo ja dic, he volgut imaginar que era l'espai on comença la història del jugador de Petrer. No espereu que vos conte les rondalles, que l'única cosa que intentaré serà incitar-vos a llegir-les. Si a algú li interessa molt i molt, aquesta rondalla és magnífica. Si haveu llegit Goethe, doncs és Goethe, però en rondalla. És el Faust, però en rondalla. És una cosa que sempre podeu gaudir. Bé, més paisatges de Petrer. Ja comencem la ruta, ja abandonem l'espai urbà, les bicicletes, i ens n'anem cap a l'Algoletja. L'Algoletja, o el Meandre, Algoletja, una paraula d'origen àrab, com tantes i tantes, i després ens endinsem per l'estret que ens porta al riu de Petrer o Rambla de Pusa. He utilitzat un dibuix d'Elios Villaplana, que era un dibuixant admirable, feia molts paisatges petrerins a ploma, i l'he utilitzat, i aquestes fotos... Ah, perdó, no he explicat d'on venen les fotos. Les fotos venen d'una, ho he explicat tu, d'una exposició que vam muntar el professor Joan Borja, director de la càtedra Enric Valor, com sabeu, de la Universitat d'Alacant, i jo mateix, i que va circular per moltes ciutats. A Alcoi, per exemple, va estar. Són uns cartells d'1x75 centímetres i que tenen fotos de Bizantolmos i Colau Borja, muntat per Sergi Segura. És una magnífica exposició, sobretot i especialment pel disseny, perquè la feina nostra es va limitar a seleccionar els textos paisatgístics. Aquestes fotos que veureu sempre, aquests cartells que veureu sempre amb aquest format, són d'ell. Aquesta és una foto, un perfil del castell de Petrer, vist més o menys des de la mateixa zona que està feta el dibuix a ploma. Continuem i passem per la Rambla, que també algú l'ha denominada la Rambla dels Molins. Este és el Molí de la Sud, i així teniu un company de la penya ciclista que va llevar la bicicleta i se li va quedar xicoteta, no? I està intentant portar-la. La veritat és que és un company de la penya que és molt, molt habilidós, i va agafar una bicicleta de xiquet de 4 o 5 anys i la va muntar, no? Aquestes coses jo seria incapaç de fer-les, però bé, ja veieu que hi ha gent que sí que és capaç de fer aquestes coses. La ruta continua Rambla amunt, és una ruta molt bonica per un paisatge degradat, no és un paisatge precisament, ara veureu un paisatge precisament ric en vegetació i tot això, i ens porta a un lloc molt important que apareix en la rondalla, el jugador de Petrer. Ara estem recorrent el jugador de Petrer, que és el Molí de la Reixa. És una ruta plena de molins. Bé, en la ponència que podreu llegir apareixen molts altres topònims, la Folla Falsa, l'Algorrama, Catxuli, Calafate, Mirabons, la Mina del Sofre, el Palomaret, els Rasos de Catí. No els nomenaré tots, aniré simplement, ja dic, mostrant-vos petits detalls. Veieu ahir restes de molins fariners, el Barranc Fort. Això és, la foto de l'esquerra és de l'exposició Paisatges de Valor, i la de la dreta és precisament la caiguda de la foto de l'esquerra i la imatge de la dreta, un toll que es forma en la Rambla, del Barranc Fort. Ara vos mostraré una foto interessant, molt i molt valoriana. Això que veieu allà a la part superior és un restaurant, el restaurant on van dinar Enric Valor
amb moltes autoritats locals el dia que van inaugurar, que va inaugurar la plaça que portava el seu nom, i les penyes que hi ha enfront estan en la part inferior. Així teniu un text d'Enric Valor escrit expressament per a la revista de festes de Petrer, la revista Festa, la revista de les festes majors, no la de festes de moros i cristians, on explica la seva connexió amb el paisatge. I explica això que amics de més edat que jo, que anaren mostrant-me el territori, em feren gaudir de racons. Ja vos diria que Enric Valor era magnífic fent les descripcions de solitud i belleses inimaginables en els cristalls, els turons, les barrancades, els elevats cims. Fixeu-vos la quantitat de formes geogràfiques que expressa. Els precipicis paorosos, els seus adjectius, els rierols, que inclou el terme de Petrer entre les seues serres del Cavall i la Silla, i l'aleirat Catí, on fita amb el terme de Castalla, la seva fita sempre és important, el Pantanet, la Falla Falsa, el riuet saltador del Molí de les Reixes, que és el que hem vist abans, un curiós amfiteatre de penya viva feta sols per la mare natura. Està descrivint aquesta penya que veieu allí a la part inferior. El Molí de les Reixes era l'edifici que teniu enfront, que ara és un restaurant, un reputat restaurant de muntanya. I estan les Reixes? No, no estan les Reixes. El Molí de les Reixes era un porxo, tot tancat en una reixa, pareixia una presó. Això ho van tombar, ho van guanyar per a la casa, i les úniques restes de reixes que queden són aixes d'ahir. Les finestres. Les finestres conserven encara les reixes del Molí de les Reixes. Ja la resta ha desaparegut, ja dic que és un reputat restaurant molt recomanable. Es diu, això sí, el nom el té en castellà, el Molino o la Reja. El Molino o la Reca. Molt bé. Seguint cap amunt, l'Algorrama, bé, suficient, perquè ara simplement és anar mostrant, no? Podria mostrar-vos més. L'Algorrama, el naixement del riu de Petrer. El naixement del riu de Petrer no està vinculat al jugador de Petrer, està vinculat al rei Estoret. Que pas que arriba allí una senyoreta o una senyora jove que ve d'Agullent, de la Terra Blanca, i li diuen Margarida Blanca, que va, que a manera de la vella dorment, però en este cas a l'inrevés, el vell dorment, va a desencisar el seu vell dorment, el rei Estoret. És una rondalla, no diré feminista, per favor, però sí que se pot llegir en clau feminista, perquè és una, si em permeteu l'expressió, és una tia ben valenta que està enamorada d'un rei. El rei el té embruixat, una bruixa, com és obvi, la bruixa safranera que viu a la Safra, etc. Bé, així teniu alguna imatge també de nosaltres pujant a Catí, que és una de les rampes més dures que fem. Va continuar les descripcions, així és Catí, que té amb les... Això és Catí, estrictament, estem en el vell mig del clot de Catí, i se veuen les muntanyes, com l'agradava dir Enric Valor, enfarinades. Això d'allà és el Carrascalet. Tornem a Petrer de nou, baixem, tornem a la Valleta de Caprala, és una valleta que ja sabeu, Valleta de Caprala, Caprala, terra de cabres, això és un nom absolutament transparent, on Enric Valor situa la residència del dimoni, de Capralenc el fill, un dimoni que per culpa de viure a Caprala i no viure a Petrer, té uns problemes enormes, horrorosos, i això ho sabia Valor exactament. Si Valor no haguera tingut un coneixement del terreny i de l'agricultura del terreny tan exacte, no haguera pogut escriure la versió de la rondalla del jugador de Petrer quan la va escriure. Vos ho deixa ell, llegiu-la i sabreu per què. Bé, tornem a Elda, ara tornem a l'Elda industrial, la primera Elda industrial, ahir teniu el pont de l'estació, on passen moltes coses i hi ha un garrofer que té la culpa de tot el que passa. Finalment, este seria el paisatge màgic, és una foto extraordinària, que ens parla d'un personatge molt important, que és el Jeremies de Camara, el mag Jeremies de Camara, que ajuda a Margarida Blanca, ja en el rei Estoret, a desencisar el seu estimat rei Estoret, que està absolutament, diguem-ne, grogui, no? Sotmès als poders de la bruixa safranera. Esta foto és una pura anècdota. Ens van trobar en
enmig de la llacuna dessecada de Salines, això és la llacuna dessecada de Salines, només té aigua quan plou molt i molt, però té un ditet d'aigua, ens vam trobar un autobús que per a nosaltres, per a ciclistes, era molt important, perquè era l'autobús, era la línia d'autobús que unia Petrer i Elda. Era l'Amarillo, li diem nosaltres, ho diem en castellà, l'Amarillo, no? Allà ens el van trobar pegant voltes a la llacuna. És una cosa d'aquelles insòlita, no te la creus? Però a voltes passa, no? La bicicleta té aquestes coses. Aquesta és la ruta que vam fer. És una ruta que recorre el 40 quilòmetres, van salvar 800 metres de desnivell acumulat i van estar 4 hores i mitja. Van utilitzar el temps de batuda, el jugador de Petrer i el rei Estoret. Ara passem a l'altra ruta, a la comarcal, anirem una miqueta més de pressa, eixim de l'esplanada de Petrer, punt de trobada de la nostra penya ciclista. Ens trobem a la Margarida Blanca, allà dalt, ja vos ho he ensenyat a des, no? I Margarida Blanca va en direcció a Monòver, sembla ser de l'àrab Monòver, que vol dir florit, segons Cormines. I Monòver és el Monòver de Sorín. I així traïciona Enric Valor i faig una cita de Joan Fuster. És una traïció que jo crec que la comprendria perfectament. No se pot entendre Monòver sense Sorín. No? A Sorín és de Monòver, va escriure un llibre estrany, això diu Fuster, Superrealismo, amb Monòver al fons de cada una de les seues pàgines. I ara el poble, el seu poble, ens sembla literalment a Sorinià. Fuster jo crec que és dels autors valencians que no van escriure en valencià que més admira, a Sorín, perquè a Blasco Ibáñez l'admirava prou menys, l'admirava prou menys. Però a Sorín sempre tenia una cosa, ja sabeu que Fuster i Pla pensaven que a Sorín escrivia castellà en sintaxi catalana. Això és el que sempre han defensat Fuster i Pla. No sé si tindríem massa raó, tampoc és que foren uns filòlegs ni uns lingüistes per a poder dir això amb molta base científica. Però és bonica, no? La frase és bonica, m'ho reconeixereu. Seguim recorrent el paisatge, la comarca, ja estem en territori Monòver. Monòver té una extensió immensa. A més, aprofita per a dir que és dels pobles que millor estan retolades les partides. Hi ha una tasca admirable feta per un regidor ja fa alguns anys, però hi ha unes retolacions admirables, amb mapes, amb una gran informació. Realment se pot recórrer tot el terme municipal de Monòver, que és molt gran. Monòver té un terme, és el terme municipal més gran de la comarca, no de Bades, era la ciutat més important de la comarca fins que Elda li va llevar aquest títol. Ara Monòver és una ciutat molt agradable, un poble molt agradable, però bastant decadent. No sé si hi ha algú de Monòver i li sentarà malament el que he dit, però és així, no? Recorrem també allò de continuem, recorrem la penya de la Safra, aquelles zones del jugador de Petrer, del rei Estoret. Fixeu-vos bé que la penya aquesta, la penya de la Safra, Enric Valor la imagina com un castell. A més, s'ha de tenir molta imaginació, no? Perquè allà no hi ha restes arqueològiques ni res. I ell considerava que hi havia un regne, un regne, el regne de la Safra. Molt bé. Bé, estem en el Collado de Victoriano. El Collado de Victoriano l'han batejat. Allò que parlem de que a vegades els esportistes o els excursionistes bategem els llocs, i l'han batejat olfactivament. Tots diuen les cabres. Vos podeu imaginar per què? Perquè hi ha... Hola, cabra. Hola, excrement de cabra. Les penyes negres de Cabara, on vivia el mag que ajuda a Margarida, Margarida Blanca. Mossarabismes, segons m'explicava el meu company mestre en toponímia, molt més que sap moltíssim d'això, Llorca, Francesc Llorca, que pot ser un... pugui estar relacionat amb una idea de graner o una cosa així. El que passa és que Valor sempre se referia a Camara com la negra muntanya de Camara, les penyes negres de Camara, el color negre per a Valor era fonamental quan es referia a esta muntanya. Vaig tenir una altra imatge de la llacuna de Salines, ara en una altra perspectiva, on es veu al fons el poble de Salines. Salines d'Elda, en la denominació antiga, fins que va deixar de ser d'Elda. I aquesta és una imatge que no té res a veure amb Valor, però jo en sentia la necessitat de posar-la. Primer per el topònim, el fondó.
Tenim una comarca molt rica en fondons, el fondó dels Frares, el fondó dels Neus, ja sabeu, toponímia major, toponímia de municipis, i el fondó de Monòver, o fondonet, que diem els del territori. El fondonet històricament és molt important, ja sabeu que d'allí va eixir el darrer govern de la República Espanyola. Ahir teniu precisament una fotografia en la qual es veu a tots els membres del govern amb Alberti i Teresa León al punt d'agafar l'avió que es portaria al nord d'Àfrica. No és una fotografia, és una imaginació d'una possible fotografia feta per Carles Esquembre, un autor de còmics d'estos, de llibres còmics, i que la va recrear, que encara no ha publicat el llibre, un llibre que està preparant que es diu Els últims dies de la República, i que va tenir la gentilesa de compartir-la amb mi, me la va donar i em va autoritzar a utilitzar-la. Jo l'he utilitzat, jo crec que era un bon lloc per a compartir-la, no? Imagineu-vos, ahí està Negrín, és el personatge de l'esquerra, etc. Continuem la ruta i anem ja hem tocat Villena, passem pel Saler de Penalba, recorrem la Via Verda que uneix Villena amb el Santuari de les Virtudes, en direcció a Villena, des del Santuari de les Virtudes. És una ruta molt, molt bonica, està molt ben cuidada la Via Verda. La Via Verda és la del tren del Chicharra, la que passa pel castell de Perpuchent i que ens porta, de fet jo he fet la ruta de Petrera a Gandia per la Via Verda, no? L'he enganxada ja a Villena i ja no l'he soltada fins que no m'ha arribat a... com es diu? Vilallonga, no? Vilallonga. Vilallonga es perd, ja l'havia. Villena. Villian. No és Villena, és Villian. Villian és el castell de Villena, un magnífic castell, castell castellà, Villena és castellana. I per què Enric Valor situa una rondalla a Villian? No li diu Villena en cap moment. Doncs probablement en homenatge a la seva esposa, que era de Villena, Mercedes Hernández. Probablement. Continuem baixant, tornant ja a Petrer, estem molt a prop de Saix, i passem per un lloc que també és admirable, que es diu la Colònia Agrícola de Santa Eulàlia. El nom té alguna cosa a veure amb la patrona de Barcelona, no ho explicaré perquè seria també molt llarg d'explicar, però alguna cosa té a veure i diré alguna cosa en el document. Està entre Saix i Villena i he de denunciar així que està absolutament deteriorat, és un patrimoni arquitectònic singular del 800, que se cau dia a dia a trossos. Jo mateix estic cridat per una advocada com a testimoni per a defensar aquest patrimoni. Em va telefonar un dia una advocada de Villena i em va dir si estava disposat a participar com a testimoni. Fins i tot un dia en un acte de defensa d'aquest espai em va detenir la Guàrdia Civil. És un honor que detinga la Guàrdia Civil per defensar el patrimoni. És una cosa que sempre s'ha de dir, s'ha d'explicar. No va passar res, va ser una detenció de mitja hora, però em van tenir mitja hora retingut. És una cosa, i en el carnet d'identitat en la boca, com se feia en aquells temps col·laborats, que tots sabeu, no? Molt bé. Una altra descripció admirable d'Enric Valor. És quan... Tornem al temps de batuda, a la novel·la. Han abandonat Castalla perquè ho han perdut tot, s'han empobrit, com li va passar a la família Valor, de veritat, els personatges de temps de batuda, i arriben a una estació. I fixeu-vos la descripció que fa del castell. És un castell preciós, el castell de Saix. Per damunt les negres teulades de l'estació i els rafals de les mercaderies sorgia intrèpidament una increïble cristallera de penya viva, daurada i rogenca, coronada per un castell medieval bastant ben conservat que dominava l'extensa plana des dels seus innombrables merlets, com un gran senyor feudal, cruel i petri. Això és la percepció que té una persona que està deprimida per abandonar la seva terra, està trista, acaba d'arribar allí en carro des de Castalla per agafar el tren i acabar en Elda, vivint a Elda. És Frederic Genovart, però és també Enric Valor, vivint la seva tristesa. Passem pel poblet, que és on va estar l'últim govern de la República, i bé, em deixaré una ruta sense poder explicar, que seria la intercomarcal, però en tot cas l'explicaré perfectament en el document. Aquesta ruta ha sigut més llarga, 85 quilòmetres, 500 metres de desnivell, més plana també que l'anterior, més plana, menys muntanyenca, perquè hem anat per la zona de l'Alt Vinalopó, i ha durat 6 hores. Hem usat el rei Astoret,
els guants de la felicitat, perquè els guants de la felicitat, no ho he dit, és on comença els guants de la felicitat comencen en Billian i acaben en el col·legi, travessant tot l'Alcoià i una part del comtat, i per suposat hem tornat de nou a temps de batuda. Això seria la segona ruta. La tercera ja no la desplegaré, posaré la imatge simplement perquè vegeu que hi ha una tercera ruta, que són els 1000 camins d'Enric, que és la ruta que recorre fonamentalment ja la Falla de Castalla i l'Alcoià, sense deixar, evidentment, la zona petrerina que contacta amb Castalla. I amb una casa, veieu, dos fotos que són molt interessants, i ara sí que acaba, que són a l'esquerra la casa en els anys 80, la casa de les Gatoses, una altra fantàpolis d'Enric Valor, són les Fermoses, i al costat, a la dreta, les ruïnes, en l'estat en què està ara la casa de les Gatoses, de l'any 80, del segle passat, a l'any 2000, diguem-ne, 10 o 5, una cosa així, principis del segle XXI, se va produir aquest procés de destrucció del patrimoni rural. I això és la meva penya el dia que vam pujar per primera volta des de Petrer, sense baixar de la bicicleta, a les Fermoses, gràcies a que havíem fet una pista forestal extraordinària. No tinc res més a dir, bé, tinc molt a dir, en qualsevol cas ho podreu llegir en la meva ponència, i ho he passat molt bé explicant les meues rutes vinculades a Enric Valor i a la toponímia del nostre territori meridional. Moltes gràcies.